La Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer va néixer l'any 2001 amb la vocació d'integrar esforços i ser la plataforma d'unió de les entitats que treballen per a millorar la qualitat de vida dels pacients oncològics i les seves famílies a Catalunya. La nostra missió és representar aquest moviment associatiu i defensar drets i igualtat d'oportunitats a totes les persones que pateixen càncer i els seus familiars. I d'això tot just en fa 25 anys. Tot va començar quan el 2001 8 entitats es van unir per crear la FECEC. Presidida per Carles Carcoler, es van començar a desenvolupar programes de divulgació i prevenció, com la Setmana Europea contra el Càncer, i projectes per fomentar una figura clau, la de la persona voluntària. Gràcies a l'empenta de tothom, l'any 2005 ja érem 11 entitats. A partir del 2006 i fins al 2012, amb el president Josep Morell, la FECEC va anar estructurant-se. Es van incorporar noves entitats i es van consolidar els programes desenvolupats fins aleshores, amb noves actuacions. També es van crear els diferents serveis per a pacients amb càncer. Una fita important d'aquest període va ser quan el 2008 la Generalitat de Catalunya ens va declarar entitat d'utilitat pública. A partir de 2013, amb Ramon Maria Miralles al capdavant, el treball en xarxa va adquirir més força. Ens vam incorporar a l'European Cancer Leagues i la plataforma de Organizaciones de Pacientes. Durant aquesta etapa, vam formar part de la Junta Directiva de la Taula d'Entitats del Tercer Sector Social de Catalunya durant 8 anys. A més, en aquesta etapa va néixer un projecte molt rellevant després del càncer, dirigit a persones que han superat o cronificat la malaltia. Inclou un espai digital amb informació, vídeos i serveis específics per a les persones que es troben en aquesta etapa, així com l'organització de jornades i accions per visibilitzar les necessitats d'aquesta fase del procés oncològic. El 2020, la pandèmia de la Covid-19 ens va obligar a transformar-nos digitalment. Vam ser capaços de fer-ho i persistir. Amb la tornada a la normalitat, vam reprendre les activitats presencials. A més, a partir del 2022, la incidència en les administracions públiques ha pres un paper molt rellevant en la nostra tasca, sobretot pel que fa a la defensa del dret a l'oblit oncològic i el retorn progressiu a la feina després del càncer. També hem reestructurat i ampliat el comitè assessor, òrgan consultiu i no vinculant, per reflexionar i opinar sobre qüestions estratègiques i del sector. Hem arribat fins aquí 116 entitats i en aquest darrer any hem pogut atendre 15.330 persones. Tot això ho hem pogut aconseguir gràcies a les prop de 5.000 persones voluntàries i col·laboradors, sense l'ajuda dels quals tot això no hagués estat possible. Gràcies, FECEC. Junts contra el càncer. Per aquests 25 anys. Ajudant-nos a donar suport A les persones amb càncer i a les seves famílies. i per molts anys més.